Confitats. Confi què? Confitats, hòstia! Com es deia? Confitats, no? Jo no sé de què esteu parlant. Confitats. Benvinguts a Confitats que no confinats, un programa des de casa perquè no hi ha un altre remei. Soc el Marc i estem amb la Dúnia, amb el Joan Albert i amb el Pau. Feliç Sant Jordi a tots, nois i noies. Feliç Sant Jordi, mireu què m'ha fet el Martí. Feliç Sant Jordi. Oh, farem veure que no ho hem vist abans, però... Com esteu? Pau, tu i jo, sols, aquí, sense llibres, ni roses, ni res. Sí. M'acompanya la literatura. A mi ni eso. Bien. No llegeix. A mi ni eso, diu. Soy Joan Albert. No passa res, però... Us enviem molt amor nosaltres, què més voleu? Sí. Doncs, algú que em toqui. Endavant, que comenci. Que L'Alexa no té funció. I si tingués funció... Funció fal·lació. Alexa, relaciona-me. Endavant. Comencem, si voleu, amb els Confinews i així ja lo soltamos todo. Això. Molt bé, entrem a Confinews. Confinews. Hola, soy Mike. ¿Qué dice usted? Mira, de veritat, sempre em passa el mateix. No puc, tio. Mira, jo crec que podries fer, en plan, gravar-te Sí, i ja i tirar-ho, després no? obviar aquesta part teva de soc i... És que, literal, de la cara. són dues frases. O sigui, no... O tatuar-te-les. Sí, Sí, total, ja... també. Sí. Sí. Entrem un altre cop, no ha passat res, això no ha passat res, tornem a entrar a Confinews. Endavant. Confinews. Hola, sóc Mike Molina, el vostre presentador sexy de les notícies. Avui han passat coses, cada dia passen coses, i estem aquí per explicar-les. Ara m'he posat la xuleta, per això ho he dit bé. Passem amb el corresponsal de Roquetes, que ens explicarà una notícia molt maca. Quina és? Ah, sí? Bueno, no sé si és maca, és que m'ha fet molta gràcia. Bueno. Per cert, tinc aquí un pirulo que... És que m'està molestant molt, però... Bueno, da igual. Per cert, tinc aquí un pirulo que m'està molestant molt. Bona tarda, aquí des de Roquetes. Us porto una notícia molt interessant i necessària per la societat, i és que un cerdo se emborracha y duerme la cogorza dejando atónito a su dueño. ¿Qué me dices? Por favor. Aviam. anda. Espera. Seguim parlant de l'alcalde de Badalona o has canviat de tema? Ostres, és veritat, no he pogut explicar lo de l'alcalde de Badalona. Bueno, perquè acabem de començar, també. Sí, també. No, vale, és veritat. Però em fa molta gràcia la notícia en si, o sigui, és de 20 minuts, ¿vale? És que jo, no sé, començo a ser bastant fan de la forma de redactar Rigor. dels periodistes de 20 minuts, i es veu que, bueno, el marrano, por lo que digo aquí, parece que había comido más de la cuenta, vamos, que se había pegado un atracón como Obélix en las 12 pruebas de Asterix, y la fruta fermentó en su panza, produciendo el efecto de una enorme borrachera. Vaya pedo que llevo, no me puedo ni mover, debió de pensar el cerdo. Hòstia, com... Segurament, el cerdo estava... Oh, vaya pedo. Amb aquesta veu, no? Oh, vaya pedo. És que així parlen. No, així pensen, clar. Sí, clar. I total, que es veu, però és que no m'havia llegit la notícia, es veu que com el dueño no es creia el que estava pensant, pues per comprovar si estava bé o no, el puerco, aquí va canviant, òbviament, de sinònims del porc, pues es veu que la seva forma de reaccionar va ser hòstia, vaig a tirar-lo, en plan, a empujar-lo cuesta abajo i aviam què fa. Total, Per si pota. I, bueno, es veu que el porc va començar a rodolar i, òbviament, pues Va no explotar? va parar perquè estava borratxo i estava així, rodolant. Oink, quin desastre. Hòstia! Sí, t'ha quedat sordo, el Joan Albert. Pues ja està, aquesta és la meva notícia. No, bé. Em sembla al·lucinant. A mi m'agradaria més que fos Peppa Pig de After, saps? Seria molt bé. Imagineu-vos aquella imatge, no? Hòstia, un dia estava parlant jo amb les meves amigues i es veu que la tia que fa la veu de doblatge anglesa de la Peppa Pig cobra molts milions i ha cobrat tant que ha decidit retirar-se
i dir, pues ja no vull ser més dobladora de Peppa Pig, ja tinc prou milions, així que... Però a veure, com que milions? Però què és això? Si els Però actors sí de que doblatge no un cobren dia ho quasi. buscaré per tenir rigor a aquesta notícia, però que... Aviam, jo em crec les coses sense comprovar-les, cosa que, bueno, potser no ho Vale. he de fer, però... Ai, D'acord, està bé. Ai, Déu meu. Així va començar l'Església Catòlica. Bum! Però ho buscaré, com sigui, perquè em va dir que cobrava com 10 milions o alguna així, o 10... Ui. Bastant. Però... Per fer de tocino n'hi ha que cobren menys. Mare de Déu. Mira, ja que hem dit això de l'alcalde de Badalona, vaig a llegir la notícia que la tinc aquí. El alcalde de Badalona dimite tras ser detenido por los Mossos. El alcalde de Tomás Molina, Alex Pastor, ha presentado su dimisión después de que el martes 21 de abril fuera detenido por los Mossos cuando circulaba con su coche por Barcelona, según reportó El País y el diario.es, bajo los efectos del alcohol. El político del PSC pidió disculpas en una carta en la que explicó la exigencia de su trabajo y responsabilidad que le han llevado a hacer cosas de las que se arrepiente. O sigui, amb una carta es soluciona tot. Coses nazis, Peter. Però aviam, aquest Bueno, home... i va mossegar un mosso. Això, o sigui, això és el cúmul, o sigui, és el cúmul, ja, allò de mossegar un mosso. O sigui, espera, que el tio anava borratxo, el van detenir i va decidir que mossegar un mosso per... semblar una bona... I a part de És fatal. saltar-se el confinament, òbviament, clar. Però l'alcalde de Badalona no era del PP. No. PSC. Crec que fa dies que no està. Aquest català... No, Catalunya, no sé què. Aquest és el bio que és del PP i ja no sí, hi no, és. aquest senyor Però ja... també... Limpiando també us he de Badalona, dir- no? Sí, també us he de dir que per ser l'alcalde de Badalona que mossegués el mosso en lloc de treure-li una navalla em sembla indignant. Sí. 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 I seguint la lògica de zombis, si el mosso... Com va això? Si l'alcalde mossega el mosso queda infectat i és del PSC o al revés? Hòstia. Que no sé què és pitjor. Clar, però... Ja. Buah, mare de Déu, aquest programa ens el tombaran en res, tio. Tu. Irreverent. Turururu. Trencador. Mare de Déu, tio. Bueno, A ja veure, ens a veure què podem dura, presentar aquest programa, ja us ho dic. a les eleccions de la Generalitat de Catalunya. Endavant. I no ens caurà l'Ondas, tampoc. És que no pot ser això. Bueno, també no crec que tampoc hagués anava a passar, però bueno. Oh, jo l'esperava, per l'any que ve. Sí, per la segona temporada jo crec que també. Per la segona temporada. Home, per favor, això va per temporades. No, sí, vale. Com Juego de Tronos. Bé, cada dia me n'entero de coses noves en aquest programa. Clar, Sí. l'any que ve hi haurà un altre confinament, que tornarà el coronavirus. Serà Covid-20. Coronavirus 2. Covid-20. Joder, Clar. la venganza. Vinga, El retorno. El retorno del rei. del pangolí. Ostres, per cert, notícia pels joves de la casa, a partir de no sé quan, els nois i noies de 14 anys cap a baix podran sortir una horeta al dia, de 9 a 9 de la nit, i a 1 quilòmetre de casa, no? O alguna així, i amb la distància de seguretat amb la de més gent. O sigui que Joan Albert afeita't. I ja podrà sortir? Exacte. Sí, allà ho tindríem. Jo no, és que no acabo d'entendre la lògica d'això, és a dir... Bueno, crec que l'entens quan passes 40 dies amb un nen de 6 anys en un pis de 30 metres quadrats. Sí. Ja. Exacte. Però vols dir que... Crec que O sigui, però aquí- ja diguem... toque de queda, és a dir, ja has dit que hi ha un límit, en plan una hora o Una alguna hora. cosa De així? 9 a 9 o sigui, de 9 del matí a 9 de la nit i una hora durant aquest horari. Sí, Uah, que... Vale. M'agradarà M'agradarà veure l'odissea que serà això. En plan, niño, corre! Ja miraràs per la finestra i veuràs tot de nens corrent allà. I els pares des de les finestres, amb una corda, des del balcó. Bueno, Que fort, mare de Déu. i que lleig, també, el que acabo de dir. Doncs passem amb el corresponsal de Tarragona, Joan Albert. Endavant. Avui us porto una notícia. Més que una notícia, és una cosa que va... Espera, Sí. et dones compte com estic deixant temps perquè el Pau es prepari una miqueta més la notícia? I li està suant. Sí. Ara mateix té el mono aquell dels plats aquí al cap. Totalment, Totalment. O sigui, aquí dins del meu cap és un complicat sistema de politges
i les cordes estan molt lletges. Està tristot, el Pau. Com Pau. es diu? Molt velles. Sí, estic trist, perquè a mi m'agrada molt Sant Jordi. Però endavant amb la... És que tinc una cosa que t'agradarà. Ojo. Han tret un robot... És una notícia, jo sabeu que des d'aquí No treus la intento raó. reivindicar... Intento reivindicar la figura de Mariano Rajoy com humorista. Llavors, avui no és que hagi fet ell una cosa, però ha participat. Fa uns dies, el 16 d'abril, per ser exactes, a les 2:15 del migdia, el Ministeri d'Educació i Formació, i el que sigui, el Twitter, @educaciongov, va publicar el següent. Por un error involuntario, se ha incluido en el programa Aprendemos en Casa un vídeo que utilizaba como ejemplos para la clase de lengua algunas declaraciones de Mariano Rajoy. Pedimos disculpas por ello. Si l'exercici era analitzar sintàcticament un discurs de Mariano Rajoy, crec que hi ha nens que ja els hi ha explotat alguna neurona. Sí. Hòstia, que dur, no? Però... A mi em feia patir, El vecino, l'alcalde, el vecino... Ai, el Verbio! A mi és això, em feia patir, Em feia patir per l'idioma, no per ell. Però quan començava... Cuanto mejor, peor, el suyo... Dius... Que la gent el mirava així en plan... Oh, Dios mío, vas tallar, saps? Era claro. Fuck. Sí. A mi el que m'agradava era quan li feien una pregunta molt xunga i pensaves, hòstia, aviam qui respondrà o com se'n sortirà d'això. I de sobte deia, por lo que es la pregunta 1 tal y por respecto a la pregunta 2 y es com... vale, ok, o sigui, m'encantaria poder respondre així als meus exàmens, saps? O com a tots els polítics que no responen al que li pregunten i tenen ja un textito apuntat, però el Rajoy pues, el llegeix al revés. És respondre a alguna cosa sense sentit, però almenys respons a alguna cosa, però aquest et deixa en plan... Sí, ok, vale, i en plan un vistaco de l'hòstia, en plan... Pues no et respons, mira què et dic. De fet, he de dir que ara vaig a defensar-lo. Parlamentàriament parlava molt bé. O sigui, quan no llegia un discurs, quan havia de contestar alguna cosa, realment ho feia molt bé. Des de la discrepància absoluta, però... Bueno, això li passa a molta gent, que si Era té un molt guió li costa molt. De fet, nosaltres Sí. aquí a Confitats no fem guió perquè si no, no podríem fer el programa. Seríem com Rajoy. En plan, Confitats, benvinguts al... Ens passa amb les dues úniques línies que tenim escrites. Imagina't. Me cago en tot. I tu què, Pau? Vale, Bueno, sí. he agafat les regnes d'aquí de... Sí, no, òbviament, aquí no hi ha... Bé, la meva notícia és que avui és Sant Jordi, amigues i amics, una diada magnífica i espectacular i molt nostrada aquí a Catalunya. Què passa? Que estem confinats i és un Sant Jordi una miqueta diferent. Però no passa res, perquè hi haurà la seqüela. Seqüela és la que ve després? Que mai ho he entès. Sí, la Spin-off. Jo crec que seria més un spin-off. Sí, pre és abans. Sí, l'spin-off... Bueno, no hi ha una cosa, però és igual. El 23 de juliol. Sí, precum, anava a dir precum, vale? Precum, Com avui és Sant Jordi, m'he pres la llibertat d'escriure un altre poema, ja que l'altre dia, doncs, em va agradar fer-ho, així que vaig començar. Perquè la gent no ho va aplaudir a les xarxes. Podrien aplaudir. No. Perdona, la SER... Es podria manifestar, també. Bueno, la SER Nadal... La SER. Que va ser el seu aniversari ahir. Ahir, exacte. Fa molts anys a SER. SER, i també tenim fans que estan cada dia, mirant-nos. La mare del Joan Albert. Fans i fanses. Un petó... Gràcies als fans, però us recordem que podeu comentar, podeu dir coses per Instagram, que ens agrada tenir aquí contactes amb vosaltres. Caliu, ens agrada el caliu. Nosaltres contestem a tots, fins que siguem molt famosos, tinguem milions de seguidors, que llavors passarem de vosaltres i els nostres amics que tenim ara, perquè tindrem amics rics i se'ns pujarà la fama al cap i doncs morirem als 33 anys. A mi se m'ha tallat tot el que ha dit, però... No, a mi bastant bé, però a mi... Joder. A mi ja se m'ha pujat al cap una mica la fama. Bueno, jo vull sentir el poema. Catalunya sense Sant Jordi! Espera, però posem música de pianito. Endavant. Música, va. Catalunya sense Sant Jordi és com la birra sense l'ordi.
és com la rahola sense odi o com el pa amb tomàquet sense oli. Llibres i roses, roses i llibres, et tires el rotllo si llegeixes, però després no lligues ni amb les pedres. La Pilarín... La Pilarín fa que... La Pilarín fa que recordi que llegir la pena en terra. Visca Sant Jordi, visca la terra. Moltes gràcies. Has rimat en terra, eh? Gràcies. Gràcies. Ara un haiku? No, Era broma. Que vaig estar Bailanos. buscant haikus. Sí, vaig estar buscant haikus i realment són paraules Merda. i coses que no tenen... No, Catalunya... Un haiku és És veritat. és un poema curt. Rahola, japonès, no? Odi. Sí. bé, la granota... Vosaltres no fèieu al col·le el típic dia aquest de literatura i poesia, que us feien escriure poesies i presentar-vos a tres Jocs categories florals. diferents? Jocs florals, Sí. sí. Sí, Jo vaig això, guanyar això, un és cop veritat. només. Mira, de fet, abans ho estava parlant amb una convidada que vindrà aquest dissabte. Quasi la cago. Quasi la cago. El qual encara no hem gravat. Exacte. Ah! Guinyo, guinyo. Bueno, doncs que jo me recordo que vaig fer un poema en el seu moment per uns Jocs Florals que sempre m'ha recordat de tota la vida la primera frase, que era el sol vola com un mussol. I ja està. Era l'única... però t'has quedat, O sigui, era la frase més bona que he fet en ma vida. Sí, és veritat, després vaig fer una història que vaig guanyar, en plan, una història de la Primera Guerra Mundial. Soy un francotirador. A ver... Ve algú a rescatar tot això. Hola. Què tal? Home, com estàs? Que comenci la secció. Miquel de Falopi, com estàs? Hola a tothom, soc Miquel de Falopi. Benvinguts a Qüestions de Sexe. Jo ja, tu? Estem aquí amb la Dúnia, en Joan Albert, Pinhead, Hey, ¿cómo estamos? estic calent. Bé, Sempre hot. m'han enviat unes qüestions al meu consultori de EXA. Bé, aquí va la primera qüestió, espero que m'ajudeu. La primera qüestió, espera que no veig... Creus que els trios estan sobrevalorats? Una qüestió de Paula Bonai. Sí, següent. No, No, és broma, aviam, broma. o sigui, no, tu Sí? diu, creus que els No. trios estan sobrevalorats? Sobre? Sí, que és més O del que sota, penses. com vulguis. Ah, Quanta gent va sobre i quanta gent va sota? No, però, depèn. com? Què? Què ha passat? Depèn de si has estudiat arquitectura. Exacte. Jo sí, jo crec que estan sobrevalorats. Al final, tothom sempre diu que vol fer un trio i després t'imagines allà amb tanta multitud i és Una com, feinada, no? Sí, no? Vull dir, massa gent, massa Ei, que coses. trenecito. Penso, no sé. Mi opinión, mia humilde opinión. Cuanto más gente, mejor. Cuanto más gente, mejor. Cuanto gente mejor, mejor gente peor. És que jo ara, t'ho juro que abans m'estava imaginant el Rajoy en plan tenint sexe. No. A veure. No tenint Vale. el Rajoy sexe, Vale. sinó... Aquí Imagina- començant Fantasies les seves- sexuals, Sí, endavant. molt bé. M'estava imaginant el Rajoy Sí. dient frases mentre feia el sexe, saps? Que, en plan, com serien, saps? En plan... jo te la... Desagradables. No, però en Un plan... crossover entre Confidreams i el programa aquest del Falopi, De fet, la setmana que ve farem un especial Confit Dreams de qüestions de sexe i tindrem nosaltres Joan Com sex, no? Confisex. I Com? ja el farem, d'acord? La Molt bé. següent pregunta que ens envia Tomàs Molina
l'home més... Això és verídic. No, això és veritat, verídic. us ho prometem. És molt verídic. És que, de fet, ho posarem avui a l'Instagram, vale? O sigui, ho deixarem així Tomàs caure. Molina, l'home més sexy del temps. Un home que té uns ruixats d'or. Digo, ¡ay, ya está aquí la guerra! Ah, clar, no parla. Volia fer un símil com els abdominals, però volia trobar... No, t'ha saps? sortit Però la així lluvia uns dorada, ruixats. saps el tema? Així que... Ahora es tarde. Bé, Ruixats d'or. O sigui, ens pregunta amb el seu bon anticicló, ens pregunta, les ulleres són per veure gent despullada? La resposta és sí, perquè si tens miopia no veuràs una merda. no ha entrat Com molt, a també et pregunta, dic. tampoc... És que No. tampoc t'ho pot... O sigui, només t'ho pregunta tu, vull dir, ets l'únic Per que això, mateix porta per això he ulleres, contestat. així. Bueno, Ara, una jo pregunta porto pel... ulleres. Una pregunta pel AK Pinhead, Que lo que... de Guillem Fenoc, un grup que... Hombre. està patant al Baix Sí. Llobregat. He hecho otra canción Home, con sí. ellos de reggaetón. Ell es diu Guillem i el grup es diu Fenoc i ho està patant molt fort. Des d'aquí un escalf d'aquests arriben cebolleta. Però no és A la barra. cognom. Com? Guillem No. Fenoc no és nom cognom, No, és Guillem de Fenoc. Exacte. Oh, Guillem de Feno, que és com una cavallera medieval, no? Sí, molt, Soy molt. Guillem de Feno, vengo a conquistar a la Harry Potter princesa. I el... I el Hòstia, Guillem de Fenoc. Hòstia, Harry Potter i Harry Potter y el Guillem de Feno. Hòstia, ¿Quién se sienta en el trono de hierro? Guillem de Fenoc. Guillem de Feno. El vull convidar ara. O sigui, Que grande, deu ser m'encanta el nom. l'excel·lència Des d'aquí convidem al Guillem i qui vulgui venir de Fenoc endavant. Sí. I tal. Però és Feno o Bueno, Fènox? Feno. Ah, això. O Fènix. Fenoc. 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 Més publicitat. Fenoc. També és no una mica nom de medicina, eh? Fenoc. Ai, em fa mal el cap, pren-te un Fenoc. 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 Hòstia puta. Clar, em fa mal el cap, pren-te un Fenoc. Ai, quin mal de Fenoc. coll. Hòstia, quina merda lletra, no? Bueno, Guillem Fenoc, una pregunta pel Pinkhead, Ja. que no és ni pregunta, és que ens vol, d'acord? Diu, una afirmació. Vale. Perquè es diu Fenoc. Sí, m'havia donat una petita embòlia perquè, com tota la sang està concentrada en un altre lloc... Diu, volem fer sexe amb vosaltres. Oh, estamos ready para romperte el booty. Me parece bien. Me parleste bien. És una mena... Ah, bueno, clàssic. Joder. No, sí. Tu sabes. D'acord. Tinc una altra qüestió. O sigui, és però en no plan podem que el Guillem de Fenoc... O sigui, un cavaller medieval ens vol... vol tenir sexe amb nosaltres? Però Vol tenir unes vosaltres, justes o sigui, per passar l'estona. està excloent a la part que no fa personatges i que no sap com interactuar. És que clar, aquí no només som 4, som uns quants. Em Què refereixo. dic vosaltres? Clar. Tothom. És Alhora. plural, no seré... Sí. Antonyina, Miquel de Amb Falopi, en Tomàs també. Cesc... Oh, Tenim molts. I una cosa, i quan diu... m'estic cansant de fer el personatge. Podem passar de... Sí. Sí. Podem anar escoltant les notes de veu, si voleu. Estàs allargant, tu. Sí, No, no. no, esteu parlant vosaltres. Estàs fent, allarga't bastó. Sí. Allà- Ojo, Qui, bueno, com l'equip... Adéu, en el- fins la setmana que ve. Despedeixo la secció. Sí, i tal, Pots fer com les pel·lis que no es diuen adeu quan parlen per telèfon. És veritat! Oh, que ràbia em fa això, tio! A mi Dic, també, ja Vale, m'enfado. sí. dic, jo me Aquí tens raó, mare no aquí li tens dic adeu i... Oh, em truca. Sí. Bueno, tenemos que quedar para salir. ¿Eh? Sí. Hola. Clar, en plan... Hola. Sí, seria bo la pel·lícula tornar a tocar... Oye, ¿qué ha pasado? Que m'has colgat, Que m'ha cabrón. colgado, que seria un... en plan, A mi sempre m'han escenes encantat eliminades. aquestes pel·lis on truquen a... Ai, com es deia allò que està? A cabines de Cabines telèfon. de telèfon. Home, Sí, ¿no? Que pasas Sí, para allá y això- sona... Hola, ¿cómo sabías Hola. que estaría por esta cabina? Una peli, home. Bueno, anem a escoltar... però a mi m'agrada més quan es saluden pel nom, quan diuen John i fa Michael. M'agrada molt. A mi m'agrada És com imaginar-me... molt A mi m'agrada imaginar-me que fins que no arriba el protagonista a agafar aquella trucada va passant gent, saps? I, Sí. però que... No. Michael? Oh, sí?
el ave fénix está en el nido. ¿Qué? Clar. Marisa, eres tú, Marisa. És com... No sé. Bueno, passem a la secció del poble confitat parla. Doncs vinga, som-hi. El poble confitat parla. Hola! Bueno, anem a escoltar... la primera nota de veu. Hola, confitats. Mira, jo venia a parlar d'un tema que m'està preocupant molt últimament, O sigui, jo m'estiro al sofà de casa meva i se m'enganxen els peus de lo secs que ho tinc. És que no ho entenc. O sigui, mira que aquests dies no he portat quasi res bambes i tot el dia a l'aire lliure i, bueno, doncs quan em rento me'ls poso cremeta i tal. I no entenc per què se m'enganxen els peus. O sigui, som una dona de 50 anys, 70. No sé què em passa, només tinc 20, vull dir... Se'm queden com encallats i no sé què puc fer. I a veure, això del doctor Scholl aquest no funciona, Perquè mira que em passo la pedra aquesta... Però no funciona. Tinc els peus més secs que jo què sé. He dit. Ha dit. Jo haig de dir, em sap greu pel que vaig a dir. Els tinc tan secs que si el rasco trec formatge ratllat. Me da un poco de asco. Ha dit això, és que no l'he sentit del tot superbé. Bueno, bàsicament que té unes durícies al peu bastant... Sí, que els té secs. Però si està dur, no enganxa, no? Clar. No, però perquè els té rasposos, saps? Com la llengua d'un gat. És a dir, té el peu com la llengua d'un gat. Jo des d'aquí... Heu vist les llengües de gats en fotos? Són com les mans de Spider-Man de les primeres pel·lis, que li surten com unes punxetes. Ui, molt heavy, Perdó, Dunia. Sí, són Sí. espectaculars. No, que jo des d'aquí... No oigo nada. Un fort petó aquesta noia perquè és que em passa el mateix. És a dir, tinc els peus, o sigui, és que tinc els peus l'altre dia el Martí m'ho deia en plan, què et passa? No sé, jo crec que m'està com mutant un altre peu del meu peu. O sigui, m'està sortint un peu... Pau, tu com a peu què has de dir? Dúnia, sí, que, bueno, és la nostra... Collons, havia pensat que havia fet un xiste divertit i ha sigut una puta merda, no? És la nostra... Bueno, endavant. És que clar, la gent no sap que a mi em diuen peu. Ah, clar. Però bueno, a mi em diuen peu a vegades, tal. Gilipolles. És la nostra... Qui és? És la nostra community manager. Com? Maria? En sèrio és la Maria? T'ho prometo que no l'he O reconegut. sigui, espera. En sèrio m'estàs dient que és la Maria? T'ho prometo que no l'he reconegut, Sí. O sigui, estudiem coses similars. Som de 2 dies de diferència de dies, perquè jo soc del 6 de juny i ell és del 9. De dies i del món. És la Maria. Hòstia, que heavy, no l'havia reconegut. Pues Maria, carinyo, mira, una altra cosa que tenim en comú, durícia dels peus. Bien. Endavant. Doncs jo li proposaria que no s'aixequés del sofà. O sigui, si se li enganxen, doncs que aprofiti i que es quedi allí, faci vida al sofà. Peu passi a formar part del sofà. I ja ho tindrà tot solucionat. O que còmode. comenci a caminar amb les mans i aviam si també li surten durícies a les mans, saps? I així que vagi a conjunt. Com quan et fas la manicura, saps? Pues, però amb durícies. Estem aquí extendiendo esto como uns cabrons i bueno, anem a escoltar una altra nota de veu, sisplau. No, t'ho juro que no l'havia reconegut, que heavy. Maria, escalf, ets una grande. Escalf. Gràcies a tu, el Tomàs Molina ha vingut al programa. Vinga, anem a escoltar una nota de veu. Hola, confinats, què tal? Soc el de sempre. Escolta, si el tarot és un joc de cartes inventat a Itàlia al segle XV, d'alguna manera es pot dir que els carters són tarotistes perquè, de fet, els carters ens tiren les cartes, ja sigui a la bústia o per sota la porta. Em podeu resoldre aquest dubte, sisplau? Gràcies. Entrem en secció. Bona nit, soc Josep de Castrati. Benvinguts a Confinoics. Benvinguts. La nau del misteri. Estem com sempre amb els nostres col·laboradors habituals. El Oriol. Hola, bona... L'Oriol, hola, Bon dia. Bona. La Antonina. Buenos días, gracias. M'he apuntat el nom aquí, en un Word. I el Joan Albert, la persona sèria del programa. Bones, Joan Albert. Què passa? Doncs el Papa Talleda ens està dient, per la nota de veu que ens ha enviat, que podríem dir que els carteros són tarotistes perquè tiren cartes.
aquest és el misteri. Oriol? Algú a dir? Sí. Bueno, que no ho descarti. Bon filòsof. Dúnia... Ai, Antonina? Vaya doble chiste. Vaya doble chiste de merda. Internet, a tomar por culo. ¿Dónde está el rigor aquí, joder? Lamentable. Antonina. El guió a tomar pel cul. Sí. Yo solo quiero aportar que a mí mi cartero sí que me lee las cartas porque cuando me las tira me dice que estoy arruinada. Entonces me lee mi bonito futuro y es que no voy a cobrar una mierda. M'he imaginat a un cartell llegint les cartes, veritat, en plan Dúnia, que diu que tal, pum, i te les tira. Per si no saps llegir, no? Sí. I te les tira a la cara. Factura. Toma. Paga, joder. Sale a pagar. Joan Albert, persona sèria del programa, què has de dir sobre aquest tema del carter tarotista? Doncs que si fossin tarotistes i no trucarien a tots els pisos per a veure quin obre, ja sabrien on hi ha algú. S'ha tallat, podries tornar a repetir el carter? No. Si realment fossin tarotistes i sapiguessin el futur, els carters, no trucarien a tots els pisos. O sigui, ja sabrien quins pisos estan ocupats i quins no. Però aviam, aquí tenim un problema de concepte de tarotista. Un tarotista no és un... No és un mentalista, no fa un... Pues que facin un sindicat, un gremi, que vagin... Clar, home, és que... Hem de saber tot? No. Tiren les cartes i a partir d'unes cartes et llegeixen el futur. I t'espaviles, no? Exacte. Vinga. I tu te les apanyes. Home, aviam, clar. Però si tu saps el futur, no el pots canviar? I si el canvies, ja no saps... Com diu Yoda, però és que si l'intentes canviar... el futuro és moldeable. No, però tu si veus un futur serà aquell. Si intentes canviar-lo, o sigui, si tu forces algú perquè canvi, aquell canvi que has fet és el futur que has vist realment. Depèn de la pel·li que miris. Collo. És que hi ha moltes teories. O sigui, justament va parlar aquí de Regreso al Futuro. A Regreso al Futuro, d'això està a punt de desaparèixer perquè la seva mare s'enamora d'ell. I llavors son pare... Per què fas aquesta mena d'espoilers? És a dir... Aviam, Jesucristo lo crucificaron, vaya spoiler t'he hecho, home, surt a la iglesia. I ell ja ho sabia. Ha tingut temps de mirar-ho, també, Com va dir Raúl Cimas, oye, ¿y el Jesucristo que hay en las iglesias colgado? ¿Eso no es un spoiler que te cagas? Perdó. I ningú es queixa, Ningú va a Semana Santa en plan, a ver què passarà este any. Uah, Marc, perdona, és que t'acabo de mirar ara mateix, o sigui, no a tu, sinó el que tens darrere i fa molt lluny. Sí, no? És com unes coses... Fa molt lluny la perruca aquesta aquí penjada. Haig de dir que s'ha acabat el programa, fa 3 minuts que s'ha acabat, així que moltíssimes gràcies. Fins aquí crec que hem de tancar ja la connexió. Sí. Moltíssimes gràcies, Dúnia, moltíssimes gràcies, Joan Albert, moltíssimes gràcies, Pau, per aquest pedazo de programa. Ens envieu-nos coses, envieu-nos notes de veu per l'Instagram, que el teniu a la descripció, subscriviu-vos, mireu tots els programes, que estem superencantats de que estigueu aquí. Escalf, amics, i ens veiem al pròxim programa, el dissabte, amb una sorpresa. Adeu. Adeu. Adeu, toma pel cul.